Gràcies a la constitució d'una majoria d'esquerres, aquest Parlament ha fet possible dur a terme davant la pitjor crisi sanitària, social i econòmica que han viscut a les nostres illes unes polítiques socials, econòmiques, feministes i mediambientals, cosa que no hagués estat possible amb un govern del Partit Popular. En el moment de crisi és quan els serveis públics han de ser més forts que mai. Ho hem vist en la Covid, l'importància de la sanitat pública, de l'educació i dels serveis socials. Des de 2015, en aquestes dues legislatures, a cada llei de pressupost, vostè que formava part del govern del senyor Bauzá i la senyora Provenç també formava part del Partit Popular, van llevar totes les bonificacions fiscals. I ha estat aquest govern d'esquerres que els ha tornat a exposar. Que vostès mos tenen moltes calibats que va passar quan van governar vostès, que van despedir 5.000 persones de treballadors públics. Com que van dir, és que no és un mantra, és una realitat inqüestionable el que fa el Partit Popular de reduir i de retallar servei públic. És així, senyor Costa.